Considero que el fet d'incorporar estudiants per ells és un primer contacte amb el món laboral, és poder, els està permetent conèixer en primera persona quina és la realitat a l'atenció primària i quin és el nostre àmbit competencial i, per tant, i al mateix temps també aportar part amb el seu treball de la solució en aquesta pandèmia. Bueno, a nivell acadèmic em semblava que podia ser una oportunitat de, pues, estic envoltada de professionals al final i pues, puc aprendre moltes coses i a nivell professional de tenir una mica més de responsabilitat de, a nivell laboral de venir aquí, de, pues, també podia ser molt enriquidor. Que ens donin aquesta confiança de que pues, podem ajudar en alguna cosa, pues, va fer molta il·lusió, la veritat. A mi m'encanta la meva professió i tot el que sigui poder ajudar i seguir formant-me pues, és el que busco. I més en el lloc on he estat fent les pràctiques, que ja em conec, l'ambient, la veritat que sempre m'he sentit superagradable aquí amb tothom. He fet pràctiques a molts serveis i l'ambient del CAP sempre m'ha encantat. M'ha agradat molt l'atenció, hi ha molt, molt, molt bon ambient, hi ha molt companyerisme. Ara la situació és molt més complicada, és com més delicada i encara i així pues, veig com que reforça tot això més. El primer valor que jo destaco és el personal, és els professionals que té. Té uns professionals amb molta experiència i té uns professionals que s'han portat molt bé amb aquesta pandèmia i que han estat a primera línia en aquesta pandèmia. La veritat és que ja pot estar content la primària amb el personal que té.